poi che arrivé a New York, a lot d'este d'Amer France, che arrivé da mia compagnia alemanda, Lufthansa. E alla vez i miei frai che demoraven, canviaren que darrer avió d'Air France que era arribat, que se n'eren. E jo que arrivé tot sol en el port a Kennedy sense digus. Giustament que ho vaig telefona, que prendo un taxi e arriba. E mai dic que eren anats all'aeroport per 5 duros, 5 duros. Jo que encarregué 30 duros, perquè visia que no comprenia cap la llengua, vam dir. Més i miei frei que eren aquí que demoraven, no si es passava que com a li tenen 5 duros de degatge, i ara va per la policia.